Benvinguts un dissabte més de Festa Major d'aquí a Gironella en el 45è Festival de Dansa Folklòrica i que, malgrat, i sempre ho dic, ja fa dies que estem de festa grossa, doncs avui és el que els tres coets i el pregó serà el que dona l'inici oficial o l'inici tradicional d'aquesta Festa Major d'aquest any 2015. De fet, el pregó de la Festa Major en molts municipis el relaten, diguem-ho, persones famoses, persones conegudes, persones mediàtiques que per algun fet o algun altre doncs, han sigut rellevants pel municipi o fins i tot pel propi país. Aquí a Gironella, des de fa uns quants anys, hem canviat aquesta tradició i hem agafat, diguem-ho així, dues persones que per nosaltres són igualment doncs, importants, perquè són dues persones que amb un gest simbòlic doncs, mostren el seu compromís cap al municipi, cap a la cultura catalana i cap al nostre país. I són en aquest cas doncs, la Cristina i el Ferran, que ahir en aquesta mateixa plaça van ser escollits l'hereu i la pubilla de Gironella. I dic això perquè ells són, com us deia, joves, que amb la seva curta edat, no tenen la majoria d'edat encara, doncs han fet un pas endavant perquè s'estimen Gironella, perquè s'estimen la cultura catalana i perquè s'estimen també el nostre país, Catalunya. No? Per això nosaltres creiem que ells no és que se'ls hagi donat cap oportunitat, perquè l'oportunitat, pel simple fet de fer aquest pas al capdavant de representar el nostre municipi, doncs ja la tenen donada i, per tant, doncs tenen el reconeixement de tots nosaltres per lluir la banda i la faixa que, com veieu, porten cada un d'ells. Per això ells, com a joves compromesos, i que no necessiten aquesta oportunitat, sinó que l'oportunitat els ve donada, són els que generen aquest pregó. Un pregó que veureu que és diferent, fet per ells. Un pregó jove, un pregó modern, com la modernitat que intentem dia a dia intentar doncs, aportar aquí a Gironella i a la Festa Major. De fet, diuen que és temps d'oportunitats ara, i segurament tots us en ve al cap una, que ben aviat tenim una oportunitat. I no és altra que gaudir d'aquesta Festa Major. Tenim molts actes previstos, el temps ens acompanya, ens respecta, per tant, jo només us demano que en gaudiu, que portem molt temps treballant-la, que hi posem moltes ganes i molt esforç, i que tot això és perquè vosaltres la pugueu gaudir cada dia. Moltes gràcies i molt bona Festa Major. Gironellencos, gironellencs, molt bona nit a tothom. Gràcies per ser avui aquí. Som la Cristina i el Ferran, la pubilla i l'hereu de Gironella 2015. I vam ser escollits ahir mateix en aquesta mateixa plaça. Primer de tot, donar-vos les gràcies per donar-nos l'oportunitat i l'honor de poder fer el pregó de la nostra Festa Major. Avui encetem ja el segon dia d'una Festa Major carregada d'actes, pensats perquè tots puguem gaudir d'uns dies de gresca i xerinola. Enguany s'introdueixen canvis i sorpreses. La Festa Major creix i és que s'augmenten els actes a celebrar. I ho fem en aquest nucli antic i únic del Berguedà, que no tothom ho pot dir. D'altra banda, ahir mateix va poder veure una proclamació de la pubilla i l'hereu ben diferent, amb uns jocs de llums que posaven de manifest un ajuntament com a taló de fons ben bonic. També els més menuts poden sentir-se a la Festa Major més seva, perquè d'actes infantils no en faltaran. Però també mantenim tradicions, com la nostra almorratxa, que any rere any i amb l'esforç de tothom mantenem viva, com també el Festival de Dansa Folklòrica. Sempre, però, hem sentit dir i n'hem fet bandera que Gironella és la perla del Llobregat. I n'és ben cert, però els anys van passant i cada vegada aquesta frase pot entrar en perill d'extinció. Cal com a vilatans ens encomanem al poble i perdeu que amb la nostra preciosa vila, a banda de contemplar totes les coses que hi neixen, les participem. Necessitem d'un poble encara més viu i lluït. Hem de tenir cua d'espera per ser pobida i hereu. Hem de fer de l'11 de setembre més multitudinari. Hem de tenir un conestoltes més participatiu. Per això avui volem reivindicar que Gironella us necessita i permeteu-nos donar-vos deures. Sí, sí, tal i com veu sentir. Us demanem que aquest canvi comenci avui mateix, aquí, ara, i que aprofiteu la Festa Major per participar de tots els actes, fins que us en feu un tip, que no pareu gairebé ni per casa, i sobretot que us ho passeu bé. La Festa Major és de tots, la Festa Major és vostra. Traiem pit i diguem-ho ben fort. Gironella, la perla del Llobregat. Bona Festa Major. Benvinguts al 45è Festival Folklòric de Festa Major, que iniciem, com sempre, amb la presentació dels grups participants. Ah, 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 ah.
manresà de l'Agrupació Cultural del Bages. Les Bardes i de Sant Vicentí de Sant Vicenç de Castellet. I els anfitrions, els amics de l'Almorratxa de Gironella. Participants, la ballada comença tot seguit amb els amics de l'Almorratxa. Arriba el moment esperat en el que Gironella mostra la seva dansa secular. Endavant, el ball de l'Almorratxa de Gironella. Thank you.
ara el torn de l'Esbar Manresà, que ens presenta el seu espectacle Tradidansa 2015 sota la direcció de Joan Manel Miquel. L'espectacle comença amb una coreografia inspirada en una vella llegenda ambientada a la València del segle XVI que ens serveix per a la creació d'un muntatge que ens parla d'exili, d'enyor, de somnis i de retrobament. Antigues llegendes que parlen també de vivències malauradament encara vigents en els nostres dies. Barreja de sentiments i sensacions coreografiades per Joan Manel Miquel sobre música del grup Plan de Foc i disseny de vestuari de Dolors Baró. Això és Nit d'Estels.